Hola, en aquest exemple anem a veure com es faria un rètol de base rectangular amb una paraula al seu damunt. Primer que tot, anem a generar un cuboid que, com es veu, apareix centrat en el punt 0, 0, 0. Això ho modificarem posteriorment. Les dimensions que li donem al cuboid és de 10 passos de llarg, 5 d'ample i mig d'alçada. Continua apareguent centrat en la coordenada 0, 0, 0 i posem un bloc de reinici per tal que cada vegada que executem l'algoritme el disseny es creï de nou i tot seguit fem que Beetle, que el punter, vagi a la coordenada 0, 0, 0,5 que se situa a 0,5 passos d'altura. I aquí és on posarem el bloc que es generarà un text en 3D. En aquest cas, la paraula hola, que es podria canviar si vulguem. Si veiem que ens apareix alineat o amb l'eix Z de forma vertical, li canviem les mides per tal de que la paraula sigui un poc més gran. I ara el que anem a fer és alinear-la en el mateix pla en el que està el cuboid. En aquest cas posem el bloc de fixar la rotació en l'eix X a 90 graus. I ara ja veiem que ens surt alineat i de forma contínua estan enganxades les dues parts. Posem un bloc de color per a que visualment poguéssim identificar-ho millor.